al Telenotícies EduC. Ens arriba una notícia d'última hora. El reconegut Abelard Hassan de Chirico Pedernal, ahir al vespre, va desaparèixer emportat per un huracà violent quan va intentar recuperar el mocador de la seva estimada dona, l'Amanda. Hem decidit crear una secció especial per tal que la seva dona pugui expressar els seus sentiments, tot esperant i desitjant que l'Abel, allà on es trobi, tingui accés a aquest programa. Us mantindrem informats, com sempre, sobre els avanços que ens vagin arribant. Fins demà, Mosville! Hola, Abel. Soc l'Amanda. Últimament et trobo moltíssim a faltar i sempre em pregunto on estàs, com estàs, si estàs viu o mort. Ara el meu desig ja no és un objecte car o roba de marca cara. Ara l'únic desig que tinc és que tornis. Cada dia et preparo el teu dinar preferit, un poema i la música de fons que a tu t'agrada. Faig tot això perquè sé que en qualsevol moment arribaràs. De l'Amanda, amb molt amor per l'Abel. Hola, Abel. Soc l'Amanda. I ja fa 3 mesos que no et veig i estic molt preocupada, perquè no sé si t'ha passat alguna cosa, o estàs en perill, o necessites ajuda. Et trobo molt a faltar. Sisplau, torna a casa, ho estem passant molt malament la teva família i jo. Petons, per l'Abel, de l'Amanda. Hola, amor meu, sóc l'Amanda. Des que vas desaparèixer del meu costat no estic tranquil·la, perquè no sé on estàs, com estàs o fins i tot si estàs viu. Espero que t'estiguis preparant per poder hivernar. Jo estic comprant molt menjar i també estic preparant la casa per poder dormir tranquil·la. T'estimo molt i aquests 4 mesos sense tu al meu costat han sigut molt difícils per mi i per tots els que t'estimen. Però un petó molt gran de part de tots. Hola, estimat Abel. On estàs? Com et sents? Estic molt preocupada per tu. He plorat tots els dies. No sé si estàs mort o viu, però per si estàs viu no vull enamorar-me. I si passa un altre any, sí que m'enamoraré. En aquests 2 anys, en aquests 2 mesos, desembre i gener, m'he sentit malament i sola. Desitjo que estiguis viu, sa i que tornis demà. Fins aviat, Abel! Estimat Abel, porto 8 mesos sense tenir notícies teves i estic molt preocupada per si t'ha passat alguna cosa. Des que vas marxar a buscar el meu mocador de seda en aquell huracà, no sé res de tu. Per què t'escric aquesta carta, et preguntaràs? Perquè tinc esperança i sé i desitjo que algun dia tornaràs al meu costat. Molts petons, l'Amanda. Estimat Abel, sóc l'Amanda. Porto 10 mesos sense saber res de tu. Estic sola a casa, molt trista i tota la família estem preocupats per tu. Tots nosaltres volem saber si estàs bé o si estàs viu, perquè sense tu res seria possible. Des d'aquell dia que va haver la tempesta, m'arrepenteixo de que vas marxar a buscar-me el mocador perquè el mocador no importa. A mi m'importes tu. Espero que llegeixis aquesta carta que t'he fet amb molt amor i el meu carinyo perquè així te'n recordis de mi. Molts petons, l'Amanda. Hola, estimat meu. Com estàs? On ets? Fa molt temps que estic preocupada per tu. No sé si ets viu o mort, però si ets viu et vull dir que et trobo a faltar molt. Encara tinc l'esperança que tornis a casa. En algun moment he pensat que estàs mort. Confio que estiguis bé, siguis on siguis. Una abraçada, Abel. Fins aviat. Amanda de Chirico. Hola, amor meu. Ja fa un any que no estàs al meu costat i la meva esperança dia rere dia es va apagant. T'he buscat per tots els racons de Mosville i no hi ha cap rastre teu. Els meus dies cada vegada són més grisos
I encara que intento no oblidar-te, els meus records cada vegada estan més difuminats. T'has convertit en el protagonista de tots els meus poemes, però cada cop són més tristos, ja que reflexen com em sento. Cada nit, quan vaig al llit, m'abraço les teves fotografies recordant-te i sentint-te a prop, però no puc evitar pensar que t'he perdut per sempre. La casa està igual que la vas deixar aquell dia que vam marxar a celebrar el nostre aniversari de casats. Sembla mentida que d'aquí uns pocs dies hauríem de tornar a celebrar el nostre aniversari, però ho hauré de fer jo sola sense tu. He intentat distreure'm, però no he deixat de recordar-te. Tinc amics que m'han dit que refaci la meva vida, però no vull perdre l'esperança de tornar-te a estar amb tu. On estàs, amor meu? He intentat iniciar molts camins, però tots ells em porten a tu. Cada nit veig un estel brillant i penso que per més lluny que estiguis, tu també el veus i et dona força per tornar al meu costat. Ara torna l'estiu, però l'únic raig de llum que necessito ets tu. L'única força que em porta a llevar-me cada matí és imaginant-te creuant la porta regalant-me una de les nostres màgiques abraçades. Res en el món em faria sentir-me més exultant. T'he estimat, t'estimo i sempre t'estimaré. Amanda.